La Covid fa poques distincions de gènere, afecta tot l'organisme i sobretot les pneumonies greus. És igual en homes i en dones. Potser els homes sembla que els estudis diuen que tenen més predisposició a tenir una Covid molt més greu, però també tenim dones que han estat intubades i que s'han de recuperar d'això. I un cop passada la malaltia sí que pot canviar una mica com canvien les coses, perquè en general els homes parlen de la seva recuperació a la vida, els hi costa de caminar, de fer coses, però els hi costa menys que les dones. Les dones han de recuperar la seva inserció laboral, que això és igual per uns i per altres, però han de recuperar la seva inserció a la família, que aquesta sol ser molt més precoç. Estan a casa, no poden evitar de fer certes feines que ja feien i que s'espera que facin, i això els hi costa molt i no sempre tenen ajut.